Big, very big. In the room a distant voice, it heard a distant voice. My soul, my eyes going, traveling as the wave of the window. They go to the sea that breaks in white blowouts over the gray permanent of the rain and other its grief. A silent phone invades a sea closer, and the sea and the blood are the same beat. The earth and the flesh are the same tissue that shoots to the sky, the marine voice of white and gray feathers. Castles, castles, the green grassland hills, constellations of houses, an average width, an average width. Silent, silent, castles, castles, that are singing the marine lullaby, an average width, an average width. Maitatuari nire ama hizkuntza bezalakoa izan daitekenari. Hitzei kantua, izar euri jasa bezala nire bizitzaren ingurua bete duena. El millor del viatge és que encara continua l'aroma dels faigs a la tardor, els milans, els falcons i els voltors, rodacels de llum, les cases grosses dels pobles petits que semblen de xocolat i fort, les teulades vermelles enamorades de futura neu. Peregrins i rodamons, la veu que t'arriba i la veu que fas arribar a la fondària de l'aire on juguen amb timidesa papallones enlluernades d'amor. Coves de cromanyon, de carlistes, de bruixes, de contrabandistes, bestia autòcton de la zona, estris per la llet, pel formatge de l'antigó, i l'idioma, lligat al sol, a la malur que el nodrí. El millor del viatge és que no té fi. Cada dia dibuixes nous horitzons, afilades dels qui vam ser, els qui ara som i els qui algun dia seran. El millor del viatge és el que habita la fondària de l'aire del que realment som. El millor del viatge és que no té fi, o el seu fi és l'amor.